Ana Maria, que t'has quedat aquí enfosquida. Volíem parlar també del que ha estat la teva especialitat. Ara viatja tothom, però en aquell moment no només era el concepte d'això de viatge, de ficar-te en un tren o a fer dit o el que sigui, sinó que era també un procés de transformació, com el que ha dit el Canti, amb el tema de les drogues. Com ho veu i com vas aventurar-te a ficar-te en un embolic així fins a l'extrem d'estar a l'Iran, a l'Afganistan i a l'Iraq durant aquella època i fins i tot per estudiar, no? A Teheran. Sí. Bé, el que es tractava era de marxar d'aquí ràpidament. Cagar molt lleig. Sí, perquè doncs, la situació era la que hi havia i més formant part d'una família on tot el dia resaven i a més ja us he dit, jo tenia greus conflictes amb el meu pare encara que vagi a construir aquella casa, el qual és totalment contradictori, però va ser així. I és clar, es tractava de marxar de casa. I com marxaves? Marxaves sense dir res a ningú, perquè una noia amb 20 anys, estudiant de la Universitat de Quart de Físiques, no podia marxar de casa. I jo me'n vaig anar, vaig agafar el vaixell de les línies turques que feia Barcelona Beirut. I quin any? L'any 68, desembre del 68. En comptes d'anar a París, me'n vaig anar cap a l'altra banda. I per què me'n vaig anar cap a Orient? Me'n podia haver anat a qualsevol lloc. No sabia a on anava, però sí que sabia que els Beatles havien anat a buscar a un guru a l'Índia, sí que sabia que buscàvem una altra mena de societat, que la que havíem, la que veiem aquí no ens agradava, que tampoc ens agradava com estava organitzat. Doncs jo estava cremada del Sindicat Democràtic d'Estudiants, havia sigut delegada de Culturals, com el Moragues d'aquí, que era delegat d'Arquitectura, però esclar, a mi els del SUC em van represaliar en certa manera perquè era massa liberal, perquè en aquell moment, doncs esclar, hi havia la revolució sexual i allò era xauxa, ens vam llançar com amb bojos i boges i era fantàstic. I llavors, esclar, en el SUC això no estava ben vist. Bueno, ens vam adonar que allò no estava permès. I llavors vas dir, bueno, escolta'm, això no pot ser, no és el que jo penso. I què et vas trobar allà? Per tant, fora, i cap a Orient. Jo anava a l'Índia a buscar un món, no era religiosa, però bueno, potser una altra mena de món. Però no hi vaig arribar mai. Em vaig quedar a Kandahar, que és una ciutat d'Afganistan on després va viure el Bin Laden. La primera que vaig anar a viure a Kandahar vaig ser jo, sola, allà. I em vaig instal·lar a Kandahar i vivia en un hotelet. La veritat és que anava vestida amb texans i amb samarreta i em van tractar molt bé tots aquells afganesos del turbant. No hi havia cap dona, esclar, tot eren homes, molt guapos alts, els paixtuns aquests, amb uns nassos i prims i amb uns draps, anaven vestits i turbants i tal. Jo vaig pensar que estava en un pessebre. Amb un passeig i només seure allà i veure com passava la gent, ja m'ho passava bomba. Llavors, esclar, anava al basar cada dia, en el basar em vaig fer a mida dels basaris, en la botiga dels iogurts
tenien una fotografia del xar de Pèrsia, que clar, era el famós d'aquella zona del món, i la Faradiva ja, o la Soraya encara devia ser. I llavors van fer una foto meva i em van posar al costat del Sarajevo. O sigui, jo estava a Can de Har, a la botiga del Basar, al costat del Sara Pèrsia. Escolta, jo el que més volia, no em coneixia ningú, no em trobava en la família, no hi havia telèfon, no hi havia televisió, no hi havia res i ningú sabia on era. Era el lloc ideal. Per tant, allà vaig estar un temps, després ja vaig anar a parar a Camul, després ja vaig tornar a Barcelona. Vaig acabar la carrera de física perquè amb tots aquests viatges sola pel món, una noia, em vaig adonar de que si no eres res, eres una cosa. I si eres algú, un títol, passaves a una altra situació. Per tant, un paper em va semblar que era molt important si volia seguir voltant pel món tranquil·lament. I així va anar la cosa. I després, doncs, esclar, després la meva vida va canviar respecte al que havia, fet abans. Jo anava per física, però esclar, la física no m'interessava gens quan vaig veure tot allò tan fantàstic que hi havia pel món, la quantitat de coses. I llavors, bueno, després d'anar molt per Afganistan i pel Pakistan també, vaig decidir aprendre persa. I vaig demanar una beca per estudiar llengua i literatura persa. I aquí demanava una beca els que lligaven els gossos amb llangonisses, que era el sa de Pèrsia. A Iran tenien molts diners, eren l'època, els anys 70, l'època dels petrodòlars, el petroli es venia caríssim, van celebrar el 2500 aniversari de l'imperi persa i van anar tots els reis i totes les reines i els artistes de Congo, i llavors a mi em van donar una beca immediatament per només escrivint una carta a l'ambaixada i vaig anar a parar a Teheran a aprendre llengua i literatura persa. Així va canviar la meva vida. L'any 72 era això? El 74. 74. No, hi ha una cosa molt important d'això que deia. En fi, pensem en una cosa. Anar d'aquí a la Índia, que Fernando va anar en cotxe, vull dir, estudiant en cotxe, o sigui, no havia cap guerra. Era, i a més, en aquest itinerari podies anar sense diners. I això és el que és increïble. O sigui que, no, per suposat, no hi havia contactes de bancs amb Espanya. Per tant, nosaltres se'ns va trencar un palier a Iugoslàvia i què vam fer? Pues tocar la guitarra a Atenes perquè no hi puc demanar limosna, perquè no hi havia una altra solució. Vull dir, i quan vam trobar un estudiant nord-americà que venia de l'altra banda amb amebes de la Índia, li vam dir, si ens pagues el palier i el viatge de tornada, llavors nosaltres et curarem a Barcelona. Vull dir, i així vam tornar. Però, vull dir, això i és... I què tenia? Quina malaltia tenia? Tenia meves. Però vull dir, però això és el que la gent no entén. O sigui, qui no ha viscut aquesta època no entén com ens relacionàvem. Perquè hi havia Franco, hi havia policia, hi havia de tot, però després, tu has dit una de les drogues, sabeu qui va fer el manual de com utilitzar el LSD? L'escota. Alan Sol. En blanco i negro. Perquè llavors, en blanco i negro, i tinc l'article aquest, One. Un article d'any 70 que explica en los hippies toman LSD i el LSD produce, i llavors dice todo lo que produce. Vull dir, clar, tothom que va llegir aquest article corrents a buscar un LSD. Que va ser la promoció més gran de l'LSD. Però li sortia el tiro per la culata. O sigui, als comunistes els passava el mateix. Vull dir, que t'expulsaven o deien tu, a llegir tal, o a les dones, tu a màquina, passar a màquina totes les pamfletos. I clar, nosaltres dèiem, com una xica màquina? I tu què? I entonces, clar, perquè eren jerarques, eren dirigents, no? I llavors, bueno, pues... Sí, va fer, la contracultura té aquesta part.